Doncs això, que moltes gràcies per convidar-me i felicitats també per l'organització de les jornades. Crec que és un tema molt interessant i que realment, com molt bé s'acaba d'explicar de manera molt completa, trobo, està a l'ordre del dia per molts motius, però això no treu que, com totes les coses que em solen preocupar, és un tema molt complex. Llavors, jo avui el que us intentaré explicar és una mica, per no ser redundants amb la ponència de l'Antoni, intentaré explicar-vos què és el que s'està proposant per part de les elits, principalment, per fer aquesta reindustrialització verda. Perquè què passa? Aquest és un concepte que, malgrat pugui tenir moltes potencialitats, també és una, o la principal, política que s'està aplicant ara mateix a nivell europeu per intentar, entre nosaltres, salvar els mobles. Llavors és important tenir clar sota quins principis l'estan intentant desenvolupar, amb quins objectius i quina hauria de ser les principals crítiques o quines són les principals febleses que se li troba per tal de després nosaltres poder veure quines propostes podem fer tant a nivell més conceptual com aquestes que ara mateix des de Hickel, Callis, etc., tot un conjunt a nivell acadèmic s'està intentant desenvolupar, però també com a partit polític comunista a nivell de línies d'incidència o d'acció, quines coses o quines contradiccions, perquè com dic és un tema molt complicat, ens podem trobar a l'hora d'aplicar això, i espero que us sigui interessant per obrir una mica de debat, sobretot l'última transferència que us he preparat. Intentaré no ser redundant, llavors algunes coses potser me les saltaré, si puc avançar, que no té pinta. Ara, començarem. Com deia, jo us parlaré de política industrial verda. Política industrial verda és un concepte molt ampli perquè la política industrial com a tal no és vaig, agafo i obro una fàbrica en un lloc, sinó que hem d'entendre que és un conjunt d'accions i d'instruments. Com us deia, sí que podem dir que la política industrial verda, com a gran concepte, us he posat, és la transformació del teixit industrial cap a models més sostenibles, descarbonitzats, és a dir, que tinguin menys emissions, i que tinguin processos circulars incorporats per aconseguir la neutralitat climàtica, que almenys a nivell europeu s'intenta aconseguir per 2050-2030 relatiu als nivells preindustrials de 1990. Llavors, a nivell del mainstream econòmic neoclàssic estàndard, la política industrial verda és la solució que es troba a nivell conceptual per atacar dues falles de mercat, ara parlarem el seu llenguatge, que serien que el mercat econòmic, com tots sabem, genera unes falles de mercat diverses que fan que hi hagi fallos de benestar social, però què passa? Que en el moment en què ells se n'adonen que les externalitats negatives en termes climàtics que ells comencen a detectar, que fins i tot els hi suposa pèrdues a nivell productiu, no les estaven tinguent en compte, se n'adonen que han d'ajuntar aquestes dues coses per poder resoldre tant els problemes clàssics que ells intenten resoldre a la seva manera, tots sabem que de manera fallida, però també com incorporar aquesta dimensió climàtica perquè dintre, fins i tot, d'aquests cercles més tradicionals es comença a veure que hi ha una preocupació real, segurament genuïna pel futur del planeta i de la nostra espècie, però també pels seus rendiments econòmics. M'ha agradat molt, Antoni, que parlessis, per exemple, del sector de les assegurances. Crec que és una cosa que no se'n parla, no és massa sexy parlar d'assegurances entre nosaltres, fa molt poc, però és un dels grans temes, per exemple, dintre de les finances climàtiques. Les projeccions de pèrdues que estan fent les companyies asseguradores dels Estats Units i de Llatinoamèrica davant dels tifons, per exemple, són multimilionàries. Ningú sap encara avui com es gestionarà tot això, o què farà el fons de les assegurances espanyol, per exemple, si anem tinguent una dana un cop a l'any o cada 2 anys. Això és un gran problema econòmic que ells han vist que existeix i que intenten solucionar, i la seva proposta principal ara mateix és la política industrial verda. Llavors, com us deia, la política industrial verda no és vaig a un poble i obro una fàbrica i estic reindustrialitzant, obrint una fàbrica de bateries o de plaques solars, sinó que com tota la política industrial és un conjunt de moltes coses. Podríem entendre que és com un paraigües, un concepte paraigües en el qual a dintre hi poden haver-hi regulacions, polítiques de subsidis, plans de coordinació, però també i sobretot, i això és una cosa molt important, política energètica. Llavors, a nivell europeu, vaig com aterrant, parlaré de diferents coses, però a nivell europeu
Segurament ho heu sentit a parlar, del Green Deal, l'European Green Deal, el Green Deal verd, se li ha dit moltes maneres. És un d'aquests paraigües de coordinació de múltiples instruments i recentment s'ha aprovat també el Clean Industrial Deal, que seria el gran acord per la indústria verda a nivell europeu. Llavors, aquests nous intents de la Unió Europea d'aprovar diferents plans per redinamitzar la seva economia en clau verda, ells posen el peu a l'accelerador, diguem-ne, a partir del 2019, quan hi ha l'agressió russa d'Ucraïna, perquè tenen un gran problema amb temes de política energètica, amb el tema del gas rus, i veuen que han de començar a tenir més autonomia. Ja podríem parlar molta estona sobre això, no m'estendré. Només és per dir que és en aquest moment en el que ells intensifiquen aquests esforços, però això no és una cosa de la Unió Europea, malgrat nosaltres ens sentim a parlar sobretot d'aquí. Això és un fenomen que està passant a tot el món i que és una solució compartida dintre el mainstream dels problemes que ells veuen que estan havent-hi. Podríem parlar, per exemple, us he posat diferents exemples de molts tipus político-econòmics, diguem-ne, com l'estratègia de creixement verd del Japó, el nou tractat coreà, ara l'any passat es va aprovar el Made in China, que fa gràcia el nom, però li diuen així, el nou pla del Made in China, que és el nou pla industrial xinès dintre dels plans quinquennals, que és una cosa que, com s'ha comentat, han treballat molt bé, però tant a nivell europeu mundial i a nivell català trobaríem algun exemple, penso també, es comparteix, o sigui, totes aquestes estratègies comparteixen tres vectors, us he posat, que és de necessitat i de què intenten solucionar amb això. El primer és que hi ha una situació d'estancament econòmic generalitzat i ells volen generar un estímul econòmic d'arrel productiva, per tant redinamitzar aquesta part industrial per tal de poder fer aquest estímul i que el capital torni a generar taxes de guanys que ells veuen que no estan aconseguint. Llavors, hi ha un mercat de treball molt polaritzat i precaritzat i la solució que ells troben en la política industrial verda és generar ocupació verda, els nous, com diuen, empleos verdes, em surt en castellà, ja em perdonareu, les ocupacions verdes, els tècnics de plaques, etc. I alhora, i també, que crec que és una cosa que s'ha de criticar però no s'ha de menystenir, que això és força sempre la meva postura en aquests temes, que és que han assumit uns compromisos climàtics, que són febles, que no estan complint, que són imperfectes i tot el que vulguem, però són importants. I les poques victòries a nivell climàtic que s'han aconseguit en els últims anys no existirien si no hi hagués hagut un acord de París, si no hi haguessin unes COPs, si no hi haguessin uns objectius climàtics europeus en el nostre cas, etc. Llavors són molt febles, són imperfectes, però sí que han impulsat aquests estats a intentar fer les coses diferent per aconseguir aquests objectius. Llavors, per què tot això? Això no m'estendré massa, però no volia deixar-ho de dir. Per què? Perquè descarbonitzar és necessari i urgent, no només descarbonitzar, totes les dimensions de la política climàtica. Volia buscar el dibuix de les línies de Manresa, però no és prou sexy tampoc a internet Manresa i no m'ha sortit. Em sortia Balsareny, cosa que tampoc he acabat d'entendre, per tant he posat Barcelona, que és la capital, però no entendrem tots bé. El canvi del clima, que faci més calor, és la cosa que més veiem, sobretot si vas en un pis que no està aïllat i fa molta calor a l'agost i no pots dormir, Però no és només la conseqüència del canvi climàtic, perquè si no ens posaríem tots aires acondicionats a casa i ja està. És una cosa molt més profunda i molt més complexa i que segurament també heu vist aquests gràfics altres vegades, que és que estem creuant, som una espècie absolutament suïcida, que no vull deprimir ningú, però som una espècie suïcida que ens estem carregant l'hàbitat on vivim. I això és dur, però no té per què ser catastrofista. Hi ha d'haver-hi un punt mig en el qual hem de poder construir propostes que ens permetin que els anys que ens queden com a espècie, que són moltíssims, els puguem viure amb una qualitat de vida digna i fent que la gent, el menor número de gent possible pateixi pel camí. Per què? Perquè estem creuant els límits biofísics del planeta i això és una realitat, ens agradi o no ens agradi, i té unes conseqüències molt més profundes que segurament no es poden revertir. Això no té per què, de veritat, no vull deprimir ningú, però no té per què voler dir que no té solució.
Què vol dir solució? Solució és un concepte molt complex, no? És molt abstracte, podríem dir. Vol dir que tenim una nova realitat en la qual hem d'operar, que ja no és la que hem estat visquent aquestes últimes dècades, que hem de repensar com fem les coses, els nostres objectius i què és el que volem aconseguir. Perquè el món ha canviat. L'hem canviat nosaltres, de fet, però la situació en què estem visquent és diferent. Per qui no ho conegués, això és, com dic, és com una forma de dònut, són els límits del planeta i com veieu cada any estem creuant més i la idea conceptual és que no tot, o sigui, que tot no està millor, precisament al contrari, no? Que anem cap a pitjor. Llavors, tinguent en compte que la situació és la que és i havent vist la proposta mainstream que s'està fent, que seria, li podríem dir, la política industrial verda, l'anàlisi que jo faria de la política industrial verda és que és la principal resposta que s'està intentant donar per salvar moltes situacions alhora. És a dir, aquí us he posat, la política climàtica està segrestada per la política industrial. Perquè la política climàtica no pot ser només replantejar quin és el model productiu que tenim com a societat i ja està. Són moltes altres coses. És la biodiversitat, és la convivència de l'espècie humana amb les altres espècies, té moltes coses a dintre, l'agricultura, modes de vida, etc. Però la política climàtica a dia d'avui està segrestada per la política industrial. Per què? Perquè la política industrial està segrestada per una competència de blocs regionals a nivell mundial en aquesta reconfiguració que ja està havent-hi de l'ordre mundial. Llavors, en aquesta situació de competència entre noves potències imperials que estan emergint i competència per les terres rares, que són rares perquè són difícils d'extreure, no perquè n'hi hagi poques. Llavors, aquí hi ha també moltes coses a dintre d'això, però dintre de tota aquesta nova dinàmica podríem dir que ja està havent-hi una nova fase del recuperament capitalista, que és una mica el que abans tu has explicat, trobo que molt bé i molt exhaustament, de com s'està intentant trobar una solució per part de gent que ha generat aquesta situació i que ara no saben què fer. Estan molt perduts, no saben què fer perquè la dimensió del problema és molt grossa i és molt seriosa per les seves butxaques i per la vida de tots plegats. Llavors, he intentat, perquè hi ha molts debats, hi ha moltes corrents i la gent d'esquerra ens agrada molt discutir-nos i posar-nos etiquetes i noms. No sé si ho solucionarem algun dia, però és així. Però he intentat resumir-ho, almenys els punts d'acord, que seria quins serien els titulars de la crítica marxista d'aquest paradigma del green growth, que és una paraula que no havia fet servir fins ara, un paraula en anglès, que li podríem dir el creixement verd, no sé per què ho vaig posar en anglès, també més sexy, perdonareu, però principalment el creixement verd és el que persegueix la política industrial verda, que seria aquest keynesianisme, nou neo-keynesianisme verd, diguem-ne, que ells el que busquen és desenganxar el creixement del PIB de les emissions, que això és una cosa que ha estat passant històricament, sobretot des dels anys 90, però històricament, aquí el dibuix, és que no es veu bé, però s'ha perdut un color pel camí, però el concepte seria que hi ha la línia del PIB que puja cap amunt, llavors l'economia segueix creixent i tot el conjunt d'emissions baixa cap a baix, seria, CO2, metal, el que sigui. I això és el que ells volen aconseguir amb el green growth, que és aconseguir creixement econòmic sense carregar-se el planeta. Per ells és ideal, Què passa? Això és molt problemàtic perquè no és real, no és realista i està més que demostrat de moltes maneres. I aquí, per exemple, us he posat la paradoxa de Jevons, que és una cosa que a mi m'agrada molt, que és quan està molt demostrat que quan una cosa és més eficient, més verda, més el que sigui, tu la fas servir més, no la fas servir menys. Si el meu cotxe gasta menys, jo aniré un cotxe a tot arreu i cada dia, perquè serà, jo què sé, el carrego gratis amb les bateries del sostre, el graig de casa meva, no he d'anar a la gasolinera, no m'arruïno pel camí, i jo començaré a anar amb cotxe a tot arreu, no aniré pas a esperar el bus, el tren i el metro i menys com està ara, I això està demostrat que passa amb totes les tecnologies eficients i netes, Si jo tinc l'aire condicionat gratis a casa
la calefacció, perquè tinc plaques solars, la gent va amb samarreta a 25 graus al desembre a casa seva. I això funciona així. Els països nòrdics són el principal exemple. Que tu vas allà i t'arrosteixes de la calor que fa. No saben portar una tèrmica a sota. No en saben. Llavors, el creixement verd és altament, o sigui, és molt qüestionable de que realment es pugui aconseguir el que ells volen, no? Conceptualment. Bàsicament, perquè ells volen aconseguir que jo us he posat també, les taxes de guany capitalistes siguin infinites en un planeta finit. Que això també l'Antoni ho ha comentat, i això és el nucli del problema, no? Però igual que sabem que el capitalisme genera crisis recurrents per naturalesa, hem tingut molt poc present que també genera crisis ecològiques i ambientals pel camí. Això és una cosa que com a marxistes hem de tenir present. Jo us recomano el llibre d'en Kohei Saito, El capital a l'era de l'antropocè, no sé si l'heu llegit, però fa un repàs històric molt interessant sobre com el marxisme s'ha relacionat amb... Ai, tinc set. És que parlo molt ràpid, perquè no el vol entono. Això que us deia. Fa un repàs molt interessant de com el marxisme s'ha relacionat amb la qüestió ecològica, que és bàsicament malament. És a dir, no tinguin-la present, no? No ho sé, podríem anar al Carapacalstan a mirar el mar d'Aral i preguntar-li què en pensen de la URSS, per exemple. És a dir, és una tensió històrica, com deia, que no s'ha treballat bé. Llavors, què fem amb tot això? Què en pensem? Què proposem? S'han proposat moltes coses, com podria ser això, el decreixement, que comentaves, Antoni. A mi, personalment, no vull entrar en aquest jardí, però el concepte no em fascina. M'agrada molt parlar de postcreixement, crec que és més clarificador, però sí que penso que estan fent una feina molt interessant a nivell de posar solucions i propostes sobre de la taula. També es parla d'ecosocialisme democràtic, i aquí parla d'un comunisme de guerra, que és l'Andreas Malm, que diu que s'ha de fer una intervenció de la planificació com si estiguéssim en una guerra i entendre que és una situació excepcional que requereix de solucions excepcionals. Tot això és molt abstracte, però de dir, igual que en una guerra tu anul·les tota la resta per posar-te a treballar per la guerra, estem visquent un conflicte d'una dimensió tan extrema que hem de posar tota l'aparell i la maquinària de l'Estat a treballar per revertir aquesta situació. Això és un altre enfoc. I a mi m'agrada el postcreixement industrial estratègic. Ara en parlaré. Ve ser tot una mica el mateix, jo penso al final. Senzillament hem d'intentar trobar la manera d'entendre'ns tots plegats. Per què dic que a mi m'agrada això del postcreixement industrial estratègic? Que no va tan lluny de les tres coses que ha comentat l'Antoni, que deies, on està? Estratègia econòmica fonamental de suficiència i planificació econòmica verda, etc. Perquè malgrat les trampes del Green Growth, tenim un problema i hem de fer alguna cosa. No podem renunciar a la descarbonització, no podem renunciar a la transició energètica i no podem renunciar a la reconversió industrial. I la proposta que hi ha sobre la taula és la que hi ha. Llavors aquí entrem, penso, a nivell polític, no tan analític, amb moltes contradiccions que no estem sabent afrontar de manera intel·ligent, penso. Primer de tot, assumim, o tota aquesta estona hem estat parlant de reindustrialització. Quan nosaltres parlem de reindustrialització és perquè assumim que ens hem desindustrialitzat. Hi ha com una prèvia que estem donant per feta que tampoc hem comentat. Per què ens hem desindustrialitzat? Quines conseqüències ha tingut això? Etcètera. Crec que és una cosa que des d'Annex hem intentat treballar. No sé si ens n'hem acabat d'en sortir del tot o ho hem fet amb més o menys encert, però creiem que era un debat important. No em vull estendre molt això perquè en Noel a la tarda en parlarà, llavors que és més interessant que sigui com en una altra taula, però sí que penso que és important això, assumir que si ens volem reindustrialitzar és perquè estem donant per fet que ens hem desindustrialitzat i que és una cosa negativa. Llavors, entendre per què considerem que és negativa, perquè no ens torni a passar el mateix, és una premissa interessant. Llavors, segona cosa, no tenim una energia competitiva, barata ni verda, especialment a Catalunya, perquè l'estat espanyol està fent bona feina en termes de transició energètica, molt bona feina, m'atreviria a dir, perquè jo treballo amb aquesta gent. És a dir, l'IDAE, que és l'Institut Espanyol de l'Energia Verda, diguem-li com vulguem,
que el porta un mallorquí, que és més espanyol que un Cristo, perdoneu, estan fent molt bona feina. És a dir, ells generen un 50-60% de l'energia neta en el seu mix energètic. La durabilitat de les plaques, les bateries, l'impacte ecològic... Bé, què preferim? Desmantellar les nuclears com tenim aprovat per comprar gas i petroli? O jugar a la loteria de les plaques solars sense saber quins cicles de vida tenen i de productivitat? Jo no tinc la resposta, no la té ningú, però a triar, crec que triaria la segona. A Catalunya hi ha hagut dimissions, i no se n'ha parlat, no ha sortit als diaris, hi ha hagut dimissions de gent molt important amb càrrecs d'energia, perquè va arribar en aquest càrrec aquest senyor i li van dir tu tens el desmantellament de les nuclears sobre la taula i tu l'has d'aplicar, i això queda, no me'n recordo quant de temps, però queda molt poc temps perquè això passi. I ell va dir, jo no penso fer això. Jo no penso fer això, jo no tancaré les nuclears de Catalunya, perquè si les tanco no m'esteu donant una alternativa renovable. M'esteu dient que el que estic fent és treure la sobirania, un espanyol del PSOE, traient la sobirania energètica de Catalunya i que ja està, no sé, la generació renovable està al 30 o 40, diria ara mateix, menys. Me feu tot això perquè me poseu a comprar gas i petroli o a dependre de les plaques solars d'Andalusia. No estem abordant bé aquest tema. El conflicte del sol. La reindustrialització verda necessita sol. Necessitem obrir noves indústries, tancar-ne d'existents i reconvertir-ne d'existents. Quin és un dels pilars de la reindustrialització verda, de les noves tecnologies, etc. Les bateries. Vam muntar un sarau important per la fàbrica de la Lotte. Era contaminant, era molt contaminant i aquí es van fer coses que no es van fer bé. Però externament, políticament, hi va haver un gran moviment social a Catalunya contra una fàbrica de bateries per les energies renovables. Ens entenem. Contradiccions. Quin rol tindrà Catalunya a les noves cadenes de subministrament global? Què farem amb la SEAT? Què farem amb la SEAT? La tancarem? Lluitarem contra els aranzels de la Xina perquè puguin venir els minicotxes aquests, els BYD elèctrics? O ens posarem amb la Unió Europea, lluitarem contra els xinesos perquè ens deixin de comprar xais i llavors arruïnarem les fàbriques de Vic, però tancarem la SEAT? Té una dimensió geopolítica molt grossa, molt complicada i no la tenim sempre present, a vegades, penso. I finalment, l'estic provocant, ja ho veieu, però és que penso que és més divertit així perquè si no repetiria moltes coses que ha dit l'Antoni, així fem més preguntes. I l'última, i amb això acabaré. Així es podem debatre una mica i no ens allarguem del calendari que havíem, l'esquema que havíem dit al temps. La dimensió sindical de l'assumpte, una altra cosa que penso que sí que s'ha intentat treballar, però que penso que és on políticament hi ha un camí interessant a recórrer menys punxegut que totes aquestes bestieses que acabo de dir, que evidentment, com dic, estava intentant jugar una mica. Per mi el clar referent, o la gent que ha treballat molt això, són els bascos. Els bascos perquè hi ha persones concretes que s'hi han posat moltíssim. Al País Basc hi ha moltes indústries que estan intentant fer aquesta reconversió industrial en clau de descarbonització i tenen molta presència sindical perquè tots sabem que allà les taxes d'afiliació són superiors a les d'aquí i el marc nacional és autocentrat, etc. I estan fent una feina molt interessant de com fer que la classe treballadora organitzada sindicalment participi i entengui la necessitat de que els seus llocs de feina potser han de desaparèixer o potser han de transformar. I això és una cosa que és grossa conceptualment, si tu et ve el teu sindicat i et diu mira, escolta, hem de treballar perquè el teu lloc de feina ha de desaparèixer, és un problemón, doncs allà estan aconseguint que es puguin posar propostes sobre la taula alineades amb les institucions públiques, amb plans de refinançament, amb plans de reconversió de competències tècniques, etc., per tal que siguin els propis treballadors els que facin aquest acompanyament de la pròpia reconversió industrial. I tenir un bon discurs sobre això és important perquè si no, i això cada cop passarà més,
Estic contenta que hi hagi en Joan Boades a la sala. Joan, no em podré quedar a la teva ponència, però espero que em parlis, perquè vas fer un article boníssim sobre això, que era sobre no sabré dir tan bé com tu, no? Però com partits com Aliança o les noves dretes populistes són al final petrocapitalisme fòssil, que el que fan és alimentar-se d'aquesta reacció de la classe treballadora contra polítiques que no és només que vegin que siguin regressives, és que actualment segurament estan sent regressives cap a les seves condicions de vida perquè no s'està sabent acompanyar aquesta transició que hi ha d'haver-hi en aquesta zona intermitja, no? Que és en la qual nosaltres hem de batallar perquè no hi hagi una pèrdua de drets, un empitjorament de les condicions de vida ni pèrdua de llocs de feina. Llavors, per exemple, dintre de la nova política industrial verda àmplia, el 2027, s'aprovarà un nou impost de la gasolina i el dièsel. I Espanya és dels països que té el dièsel més subvencionat d'Europa. I això està bé, està molt bé que passi. I se suposa que aquests diners aniran per després fer plans de bonos de transport públic. Em dirà, si la Renfe ja és gratis ara i tampoc serveix de res. No? Però se suposa que tot això anirà cap aquí. Llavors, quan això es faci públic, perquè això ara no ha sortit a la tele, però li deuen cada 3 mesos, què farem? Quan la gent digui que jo no puc pagar la gasolina per anar a currar al polígon industrial de Sentmenat. Hem de tenir les coses preparades perquè, i amb això acabo, el missatge que us volia donar és que ni el que ens estan proposant és tan bo ni és tan dolent. El problema és que és molt complicat i en aquests grisos no estem sabent ser intel·ligents. I aquí és on hem de fer feina, perquè hem d'aconseguir trobar la manera de que les classes treballadores entenguin que la transició energètica és la transició energètica o la crisi social que estem visquent, on podem parlar en els termes que vulguem, però que és necessària per tots, però l'única manera de que no sortim perjudicats nosaltres pel camí serà amb la nostra implicació. I perquè això passi hem de trobar aquestes palanques en aquestes contradiccions i no ho estem fent bé. I amb això acabo.